Montornès va sacsejar la història, va obrir camí al progrés. La guerra no acabava, però res ja no era igual. Els pagesos podien vèncer els militars. De totes les masies, dels pobles més petits, els joves acudien a unir-se als proscrits. Però poc després, a l'abril, a prop d'aquí, a Llerona, van obtenir vengança als soldats de Barcelona. El gran Pere Joan pogueren capturar-lo i li ho van fer pagar. Carregat de cadenes, lligat de mans i peus, van dur-lo a Barcelona com un vil delinqüent. Tant odi li tenien que el varen torturar. Li van dictar sentència i el van esquarterar. El cap amb una gàbia servia d'escarment a tots aquells que el veien, que ho tinguessin present. Mares, les comares, avui fa just un any que aquell rebel remença van fer un gran estrany. Els fills de la noblesa venien molt gallers, que van triomfar els pagesos, que són bons temps, bons temps. Són bons temps, són bons temps. Aquell matí terrible me'l vas passar plorant, tement que els 3 fills meus anessin a matar, fins a arribar que al vespre, amb el sol al ponent, tornaran victoriosos, que són bons temps, bons temps. Són bons temps, són bons temps. El teu fill gran Andina, que es va quedar llavor, per fletxes traïdores que es van clavar al seu cor. No vull cap més victòria, no vull cap més talent, no vull cap més revolta, que són mals temps, mals temps. Són bales se m'escapen, respondreu amb el coll, respondreu amb el coll. Així m'agraden les dones, som una panera gran. I qui parem de garrafes, qui s'hi pogués emborrar. No saps que el meu passeria som un home de veritat. Tu necessites 2 homes, el món no em quedes en pau. Ja heu parat de dir rugades, apa que teniu poc seny. Aneu a vigilantjades, respecteu la gent decent. Respecteu la meva dona, que és casada i amb marit. Si torneu a molestar-la, us en faré penedir. Com evitar la remença que ens fiquem en qui vulguem. Tenim raons poderoses que imposen la nostra llei. Ja no podeu fer malícies, ni els amos ni els soldats. El rei ha dit que som lliures, els temps estan canviant. Aquest deu ser un heretge d'aquells que han fet tant de mal. És justament els heretges el que venien buscant. Mireu la lliçó que us dono com ares de Montornès. Mireu què passa als heretges, mateu-lo aquí mateix.
Victòria Remença per fi va fer actuar aquell que no volia, el nostre rei Ferran. Va escoltar remences, va exigir un conveni, va obligar la noblesa a cedir privilegis. En López de Mendoza, el rei va delegar per fer de mitjancer i preparar la pau. Aquest va prendre en compte, va tenir molt present les peticions remenses, les raons dels seus drets. A tota Catalunya es van reunir els pagesos per elegir els seus síndics, defensar els seus interessos. No van poder impedir-ho els nobles reticents. La victòria remensa flotava a l'ambient. On aneu, dones de Déu, cap a quin son camí feu? Romeria, el camí us ha esgotat, sou fetes i malaltes i rendides. Vagabundes del Montclar, heu vingut com dues tristes alegries, sense encau i sense llit, sense una glorieta, nostres vides. Jo conec aquestes veus, heu de ser de Carme Serra, la Mireia, o més que us heu retrobat entre mig de les penúries de la guerra. Sicaris dels senyors, tenen ordre de matar-vos en venjança. No tindreu seguretat, ni al propi Montornès ni a casa. Jo també us amagarem, entre totes és possible d'ajudar-vos. Ja volen venir botxins, no podran saber on sou ni trobar-vos. La història no té pietat dels homes o les idees que pateixen, però la solidaritat és més forta que la història i les lleis. Mateu de cua i cap de cinça si et trobo t'he d'agrair que no m'haguessis matat amb ella mort quan al forn de la batalla el teu punyal va passar sobre el meu cap. Perdia sang per una enorme ferida i et vaig deixar, no valies pel combat. Jo vull tallar el coll de la tirania, no pas el teu, no pas el coll dels soldats. Perdia sang per un gran tall a la cama tall que després no se'n va guarir prou bé que el meu senyor en saber que no servia per a soldat em va fotre al carrer. Des de llavors m'arrossego entre les places, no soc soldat ni puc treballar al camp. Si vull menjar he de pidolar una almoina, jo ja només visc de pures caritats. Ens espera un viatge llarg fins a Extremadura, camins de pedres i pols amb jornades dures. El rei ens hi ha convocat nobles i remenses per firmar la papatia i acabar la guerra. Tot això s'ha aconseguit gràcies a nosaltres, gràcies al combat de tots, gràcies a nosaltres. Els reunits m'han nomenat síndic dels pagesos, m'han fet el representant dels seus interessos. Fer un viatge així de llarg l'omple de basarda, ja que mai no m'han permès córrer lluny a casa. Tot això s'ha aconseguit gràcies a nosaltres, gràcies al combat de tots, gràcies a nosaltres. Un salvaconduit duent protecció reial, perquè cap senyor feudal gosi fer-nos mal. Però la pau que signaré trenca les fronteres, ja podré voltar pel món fins a les estrelles. Tot això s'ha aconseguit gràcies a nosaltres,
i amb els altres distingits els remenses. És millor que anem plegats per aquelles terres